el principal. I bueno, vaig començar a tocar la guitarra amb... vaig fer primer de primària, a l'escola de música. Vaig estar a l'escola de música fins a sisè de primària i després ja em vaig passar amb un professor personal, que diguem, i ja em va començar a introduir en tot el tema de rock primer i després ja metal i doncs, fins on soc ara. Jo soc l'Isma i soc el guitarra rítmic i bueno, jo hauria començat a tocar la guitarra doncs, amb 16 anys o així, que aquest home tocava la guitarra i li vaig dir, sisplau, ensem a tocar la guitarra. I no ho va fer. No ho va fer. Però YouTube en aquella època era un lloc verge on començaven a penjar vídeos per aprendre coses. I, bueno, vaig una mica a internet i tal, després vaig anar a fer classes per pulir una miqueta i tal. I el tema rock, doncs començaria a escoltar rock sense saber que era rock, doncs, el TV, el 14, 15, així. Fins que un dia vaig descobrir AC/DC i vaig dir, col·lega, això és el meu. Després vaig descobrir que si obrin quan, tenia coses així, i em vaig anar passant a metall més dur. I, bueno, ara faré de tot, escolta, una miqueta variat. I una vez vi un dirigible. I una vez vi un dirigible. Bueno, jo sóc el Joaquim Puella, sóc el bateria, el Metragilator. Vaig començar, pues, amb la tonteria, fent patxanques amb uns col·legues que tocaven la bateria en un local que tenien i jo estava allí xafardejant, mirant, jo no tocava res. I de sobte, pues mira, la bateria em va començar a cridar molt, tenia un col·lega que en sabia molt, bueno, en sap encara, molt, i... No m'ho oblida. Sí, i allí pues, vaig començar a fotre els meus primers redobles, a fer el tonto i a agafar interès, a pues, tocar molt a l'aire, perquè no tenia res. Air drummer. Sí, aprendre autodidacte sense bateria. I un dia de repente a casa em van regalar una bateria sense dir-me res. El col·lega es va compinxar amb ma mare i de repente em va aparèixer una bateria a casa. I de repente van aparèixer aquests dos. I col·lega, que... compra't una bateria. Sí, sí. I no res, fent el tonto, començant a fer pues, lo típic, versions de Metallica, de AC/DC, algo de los suaves... I toca Holiday, tot variat. Moltes vegades. Sí. A la societat, i no res, lo típic d'un grup de versions, fent el rock, aprenent i anar fent, fins que vam entrar més dos. I fins aquí. Ara, aquí Villega. Aquí Villega i bueno, i ara estic també tocant amb un altre grup, amb un noise rock i... Promoció. S'ha de dir, metall de Lleida, tio, por mi ja, tocant una puta, s'ha de dir. Sí, sí. I bueno, tema de gustos musicals, pues, clarament com dir. Coneixes grups, jo què sé, coneixes lo típic extremo, coneixes AC/DC, pues han traït, que ma mare tenia per casa i coses així, i a poc vas descobrir més merda bona. I allí, sense parar, i gustos de tot, varios tipus. Des de trash, heavy clàssic i molt progressiu. I ja està. Lo important és aprendre i descobrir i grups a tope, que n'hi ha molts i tenim la sort que es carguen molts. I ja la tenen aguantar. Sóc el cantant d'aquesta banda. Guitarrista. A vegades tocar la guitarra, però per raons vàries pues, pues vam decidir delegar. Ja has dit la paraula amable, no? I ara estic aquí pues, cantant, que el dia que fem un concert no sabré què fer amb les mans, però... És veritat, encara no ha tocat. En primícia, no ha tocat encara sense la guitarra, pobre. Què farà, què farà? I com vaig començar jo? Vaig començar tocant la guitarra en plan cumballà, a saco, de si els campaments, que si les cançons de... Encanyi per la vida... I... va anar funcionant una cosa. Collons, tu saps, sabràs tu? No, sí, sí, jo. Ell ho sap, però no ho dirà.
Però una història en comú a l'Àngel del Teixi. Només està tocant la guitarra així per casa, amb les dretes que anaven sortint, que vaig anar escoltant música per aquí per allà, que si quan era petit el pop de l'època, després quan vaig començar a sortir, que si en plan eren adolescent i fumés porros i escoltés punky. Del punky va ser la Metallica dius en plan, és que això és com Metallica però mola més. Em agrada el tirar. Sí. De frase mola, eh? Quan te'n dones compte, pues, estàs tocant la guitarra elèctrica i te ve un humble en plan de escolta, fem un grup, no per la meva, per la meu cuello. I bueno. Em van enredar? Sí. Però, i mira, no farà d'això, perquè va ser una clar. O sigui, farà... 2008? Sí, tranquil·lament, 14 anys. Sí, sí, sí. Amb la tonteria. Ha llovit. Que han fet poc, amb 14 anys, només han fet un disc. No m'ho recordis, no m'ho recordo. Però quin disco, eh? Ahí està. Que no te'n recordes una? Sí. Ara, jo sóc el Robert, el Teixi. Vaig néixer un fred de març. Ja me bajo. De gener del 86. No, hosti, és que la música sempre m'ha agradat molt. I de fet a casa més, bueno, tots han escoltat molta música i amb 9 anys jo escoltava la polla i MCD i distorsiona a casa. I cantar ella des que no sabia el que deien, per sort, perquè si amb 9 anys vas cantar més. Distorsiona. I el tema de tocar, doncs jo volia tocar la bateria. Però... Però tenia uns col·legues molt cansillos. Molt pesats, molt pesats. I això ho heu viscut. Sí. Ja, Teixi, compra-te un bajo. Compra-te un bajo. Tenia uns col·legues, bueno, que un és el bateria que ha dit ell abans, l'Andreu, i un altre que tocava la guitarra, i clar, buscant un baixista, i Teixi, compra-te un bajo, deixa la bateria, compra-te un bajo. I home, està potser 2 anys amb la parida de cada cap de setmana. Hòstia, va estar... Va ser... Amb les borratxeres del litre, i era aquesta merda. I és que em vaig comprar un baix. I mai vam fer un grup amb aquesta. Correcte. Mai vas tocar amb ells, és veritat. Sí. I amb 18 anys em vaig comprar un baix i a la setmana de comprar-me el baix me truca l'Antero. Diu, hosti, Teixi, tu estàs tocant el baix, no? Dic, bueno, sí, estic començant. Vols tocar amb nosaltres, que tenim un grup de punky? Dic, sí, la setmana que ve tenim concert. Així es comença el grup de punky, de veritat. I llavors vaig començar amb el punky amb Apàtrida. Ui, després he passat per molts grups, eh? Tocat rumba, he tocat ska, he tocat rock industrial. Rigui, també. Rigui, moltes coses. I mai havia tocat metal. I sempre havia sigut res, no podia tocar amb altres, perquè tenia un grup de rumba que teníem bastanta feina. Sí, però un dia estàvem amb un Legendary, eh? Sí. I em diu, hosti, que el Marc, el baixista, ho deixes, t'apuntes. No, diu, no et volíem dir res perquè tens feina. Dic, no, si ho hem deixat. Pa'lante. Dic, pa'lante. Diem i ara que va borratxo perdut i dirà que sí. Eh? No, a tarda, no me jodes. Com un cop de sol, un cop de calor, de ple agost a Múrcia. Sí, sí. Hòstia. I mira, i aquí estic, enredat. Fet metall. És el que volies, tio. Bueno, i també m'has perdonat, amb altres, va ser del rotllo Apàtrida, eh? Sí. Comença a tu preparar que amb 3 mesos gravem discos. Però vam deixar 3 mesos de març, ja, almenys. 3 mesos, una setmana. Sí, sí, hòstia. Correcte. I aquí estem. No sé. Ai, sóc el baixista. Que no ho he dit al principi. Ha quedat clar, però. Bueno, podies dir no, toco les maraques amb metall. No, toco la guitarra, toco el piano, però... Sí. Els collons també toco. Tot el projecte. Tranquil, escoltant metall. No, devia ser el 2008 o així. L'Àngel i jo vam estudiar junts batxillerat. Jo tenia la idea, ja feia poquet que estava tocant la guitarra i tal, i volia fer un grup.
i l'Àngel cantava molt bé i tocava molt bé. Ara ja no canta bé ni toca bé. L'edat i el tabaco és... Aquí perquè el finiquito que em tocaria seria massa bé. Sí. Bueno, i ens juntàvem algun dia, quan estudiàvem i tal, que aquest perdia el tren, estudiàvem a Tàrrega, quedava a casa meva i ens podíem a tocar. I doncs vam gravar amb xornades i tal. Ells me deia, montem-vos un grup, jo. Montem-vos un grup. Llavors vam començar a fer alguna coseta amb bateries electròniques de l'època i tal, i l'Àngel coneixia el Pollo. Llavors vam anar a una aquelarre, i a continuació el que va passar el sorprendrà. Àngel, sisplau. Aquí vols ficar anuncis. Pulsa el siguiente link. El que va passar a continuació, bueno, collons, anem quedant amb l'Isma, anem fent xorrades. Bueno, el primer que vam fer com a... el proto-metraquilator. Era... Puta Renfe EP. Pirem les dues espanyoles i anem el puto subnormal. Ja, hi havia algo gravat d'això també. Ui, sí, però clar, sí, no algú va petjar internet. Està a l'STFM, diria. Pillàvem les dues guitarres espanyoles i anàvem pues, tocant tres acords i anàvem bla, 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 bla. Però el metall estava dins nostre. Vam voler anar una mica més enllà. I un dia vam pillar, vam començar a ficar distorsió i vam dir, plan, de, va, fem un tema. Quina lletra fiquem a això? Que sé, Folly Manowar. I a base de Brothers i Steel i Together i Battle, pues, vam fer un parell de temes, vam fer les guitar pros, vam fer una demo, vam gravar les guitarres, vam cantar per sobre, vam dir, mira, polla, tenim un grup, vols tocar la bateria? Sí que vol fer coses abans, tio. Jo pensava que havia cantat els dies, ja havia vingut aquí. Que tenim bateria. Hi havia una feina prèvia. I això, vam anar a una aquelarre, que vam coincidir amb el Pollo, i li vam comentar, i el Pollo no sé per què, era borratxo, no ho sabrem mai, però va dir que sí. I bueno, vam començar a quedar i tal, i... Bueno, i el primer local. El primer local, i bueno, eren altres tres, i allò que es va ajuntar, l'exbaixista, el Marc, que és col·lega i està por ahí, amb... Bueno, el cantant d'Inner Fox, sí, guitarra d'Inner Fox. I es va apuntar al baix i va ser la primera formació. Així vam estar... Pues... 4 anys o 5, no? Sí. Una tonteria, sí. Ara... El 2013. Sí, sí, sí. El 2009 o el 2013, diria, 4 anys. Bueno, estava aquesta formació... Vam estar assajant amb un quartet de la Mala Mort, que és potser una desena part de tot aquest local d'aquí. Sí. Que no sé com... Ara entro en aquella habitació i no sé com hi cabia. Però tenia aire condicionat. I va de submarins. I res, vam estar tocant amb aquell local fins que va vindre la poli dos o tres vegades. És que mola, perquè si us anaves a veure assajar, t'havies de quedar fora la porta. No podies entrar. Era molt graciós perquè veies des de la bateria i veies la gent sentada així mirant. Sí. Venia algú al local a les opcions eren quedar-te a la porta i sentar-te en una cadira al mig de tota la gent que era plantada. Però bueno, d'allí... I al local vam treure la maqueta. Treure la maqueta, vam fer Fucking Metal. Sí, 2011, crec. 2011. Sí. Nadal del 2011 vam gravar. Buah, tota una experiència, perquè també era el primer cop que gravàvem. Sí, va ser bastant divertit. I hasta aquí puedo leer. Sí, les croquetes fantàstiques... Sí, sí. Molta màgia. Tot fantasies. L'antipop, l'hòstia. Calla. L'antipop era un mitjó. L'antipop del micro del cantant era un mitjó. Bueno, és el que no té un puto duro. I no experiència, i bueno, sí. Però bueno, va ser una experiència... I menys mal que en un futur, com vam explicar, vam enredar el teixi, llavors vam canviar tot el grup completament, vas pujar de nivell. Després de gravar l'EP, vam... Tindrem una bona temporada de bolos. Sí, vam fer bastants concerts, vam voltar arreu del territori català, inclús... No vam sortir encara. Vam tocar Tarragona, Barcelona... Però vam tocar a Saragossa, el teixista, o no? No, estava al mar. Vam tocar a Saragossa, però sí, també vam tocar pel territori espanyol.
territori era aragonès. El Teixi venia a diversos concerts però no tocava. Exacte. L'únic que feia era crítica. Ah, això també. Aquí avui, llavors, no, avui tampoc, avui tampoc. Després de l'EP vam gravar un single, sí. I llavors és quan el Marc, el primer baixista, va decidir que és el projecte. Després de tocar Tarragona, no?, al Castell Hell. Sí, i és quan vam anar a Leyendas i és on entra el Teixi. Ah, no, explicau-ho jo. Com vas entrar allà? Pues a disgust, entrarà. Perdó, perdó. Ens estimem molt, encara que no ho sé. Bueno, això, llavors vaig entrar jo, ens rejàvem al taller del pare del Cuell. Correcte, han passat a postos molt diversos puntos. Sí, sí. Una habitació o un taller. Sí. Que fotia un fred que pelava i una calor de l'hòstia. Aquell garito, salvo les rates, està molt bé. Bueno, i les roteres. Hòstia, el fred. No i el fred. I la calor. Però el garito era la polla, eh? Sí, està igual. Tenies una reforma. Tenies gatet. Semblava que casa les tortugues ninja, està igual. Una mica. I llavors vam començar a ensajallar, a més del disco. I sí, em sembla que sí, va ser 3 mesos després d'entrar jo, ja vam sí, perquè, començar a gravar bueno, el Sky Mass World. Sí, perquè, bueno, si vam venir des de l'agost i van entrar rotllos al setembre, al vam gravar, sí. Maig ho vam gravar, o l'abril? Vam gravar l'abril o el maig? No. Diria. No, abans? Vam gravar a finals d'any, això. Va. Bueno, mal o menys, tampoc no, no en sou molt cas. I bé, vam gravar el disco de puta mare, el Sky Mass World. La veritat és que nosaltres vam estar contents, vam fer bastants concerts amb aquest disco. Sí, sí, vam, va ser el moment que més vam girar. Vam... Sí, l'acceptació va ser bastant bona, sí. La veritat. Ens vam presentar... Ah, no, amb el Marc ens vam presentar al Castell Hell. Que sí, el Marc va ser després del Castell Hell. Sí, sí, sí. Just després. Sí, però bueno, vam estar rondant bastant, que va ser quan vam començar a tocar Girona també, que no havíem tocat mai. Sí, sí. Vam anar a fer uns quants de concerts. Sí. Clar, el que té llavors que vam fer molta amistat amb diferents grups i vam no, rodar bastant. Amb l'escena catalana, que està molt guanyant. Sí, amb l'Isau, amb Bioblast, amb els Snack Infants. Sí, desapareguts, però... Són gent que vam rodar bastant. Que parlarem tots els que començarem una mica amb aquella. Sí, és... En aquella època... Tenia un rodador disco, en aquell moment. En aquella època que es va crear una escena bastant xula. Sí. I diguéssim que cada zona tenia el grup de referència i tal, i hòstia, venim nosaltres a tocar aquí, altres venim a tocar a Lleida, tal, no sé què. I podem aquell moment a Lleida, sí que també hi havia grups, tio, també van tocar un colló de grups de Lleida, que sigui Imperial Star, que sigui... Sí, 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 sí. Bueno, van fer sinergies amb altres grups. Sí, i és lo bo, no? Llavors, vam un puesto, tu sí. Passes bé, rius... I al final és del que es tracta, saps? De tocar i... Aguanta les coses, sí, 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 sí. Important. Sí, sí. I ja dia, partido. I... Sí. Bueno, vam gravar llavors el single, el Heavy Metal King, el cap de... Dos anys o por ahí. Sí. 2016-2017? 16-17. Sí, 2017. I després d'això és com... Vam reestructurar una mica el grup. Bueno, sí, ha sigut moltes coses. Sí, bueno. Va ser que l'Àngel va pillar la tendinitis a la muñeca... Sí. Vam començar a valorar el tema de buscar un guitarra. Això de buscar un guitarra, vam pillar el Roger... I aquí és on entra el Roger i explica la teva experiència. Doncs va començar la pandèmia i no vam fer res. 2018? Finals, no? Finals 2018. Que ja va ser el meu professor de guitarra, que coneixia tu, que ja em va començar a estar buscant guitarra, aprendre aquesta cançó, que em va aprendre la de Necronomicon. I llavors ja vaig contactar amb altres. Sí, perquè en aquella època estàvem buscant guitarrista. Per Insta, Trek o no sé per on. Per xarxes vam, per xarxes vam sí. Dir que buscàvem guitarrista. I m'he apuntat, vam fer el càsting que diguem, sí. Que em va fer aprendre el Sky, Necro i Into. Diguis la veritat, van ser unes proves duríssimes davant de ser guitarristes sí, més. Sí, ja, ja m'ho diràs, sí, ja, hi ha un documental gravat. Sí, sí. Ja, metàl·lica, sí. Serà el bonus disc de l'EP, serà el seu. Jo que vaig anar al local que teníem abans a Lleida. Jo vaig estar una tarda amb ells pues, fent el càsting, que diguem. I pues, ja vam continuar després. Fins que... Ja em vau agafar. Fins que el nostre seno.
Dins que li vam oferir $1 milió. Ah, exacte. No només entrar, sí, un metal. Sí. Vam oferir $1 milió. Que ens va dir que vale i ara tenim un deute al banc. Per Roger viu de puta mare. Ara ja la vida feta. Ah, va ser després anar assajant. Anar aprenent després cançons sí, que tenien de l'EP. Ja, sí, ja tenia composat, que diguem. Sí. Va ser aprendre les cançons de l'EP, les 3 o 4 famoses que teníem fins al moment. Famosos. Diguem-ne així. Populars. Hall of Fame. I no res, fins ara. Anar practicant, gravat el disco ara. He portat els solos i ja està. Sí. Bé, no és feina menor, com va dir un gran home, sinó... No és trabajo menor. Que sí, sí. No ho deia. No, hòstia, com ho deia. És cosa major. Sí, sí. Se'l troba a faltar. Sí. Amb aquestes frases. Pues va ser aprendre'm el solo, o sigui, fer jo el solo, comprar el solo, aprendre'm les cançons, i al cap d'un any i mig o així, pues entrar a gravar. Sí, perquè i... volíem gravar el 2019, però... Amb tota la roba pandèmica. Ha passat el que ha passat, pues ara entrar a gravar. Sí. Vam esperar després del Covid, que diguem, bueno, el Covid, quan no hi havia tantes restriccions. Bàsicament havíem d'entrar en ple confinament. Sí, sí, quan va entrar la primera onada, teníem aquell fin de gravar a Calterra. I ho vam aplaçar un any, hem gravat aquest estiu, i ara a practicar i a esperar a Bolos. Bolos, que la cosa recomenci una altra vegada. Exacte, que no hi ha tantes restriccions i a tomar canya. A veure com està l'escena, perquè no fa bona pinta, però... Joder, coi! La meitat, tio, la meitat de locals tancats, siguem realistes, no? Sí, això sí. Això sí. Doncs ens sortirem! Sí, home, sí. Sí, i tant! Sí, i tant! I es fan manetes! Oh, tio! Bueno, amb tenacitat... Referències molt adultes, sí. Amb tenacitat i força... I sense ser que em ven d'hora. It's an eternal life, and with strength and eons, live and death for eternity. Seria el que... amb les nostres... intentar quadrar agendes, perquè ja és complicat. Si ja és complicat quadrar qualsevol cosa amb tothom treballant, però encara més, i vivint a diferents pobles. Però bueno, la idea, el dia a dia és... busquem entre setmana el dia que podem, perquè al final no tenim un dia fixe. Abans sí... intentem que sí, però... Abans sí, però bueno... Dimecres, abans dissabte... Varia. Quan podem. Sí. La idea, sempre que podem, és assajar mínim un cop per setmana. Llavors, i... l'última temporada... Hem estat estar... composant, sí. Refent, reescrivint els temes, l'EP que sortirà en breus. I bueno, la idea ara ja és començar un nou mentre puguem fer algun bolo que altre. Sí. I bueno, l'organització dia a dia, normalment, principalment, tema de compositiu, l'agafo vosaltres. Sí, a veure, compositivament som una mica tots, però... sempre, bueno, entre el Teix i l'Àngel muntem més els temes. Porten les idees principals i d'aquí poc comencem a treballar. Sí, o sigui, sí que poder tensar algun riff o algo, però una miqueta sí que és bastant conjunt. Sí. Com per exemple el primer disco principalment era de l'Àngel i teu. Sí. El segon dia és bastant més barrejat, ja sí, el temes del Teix, el temes teus, el temes amb ell. L'EP aquest, per exemple, ja. Clar, Roger, pobre, s'ha trobat amb la feina. Per exemple, Vila i l'Esteve. Sí. Per exemple, el Jet of the Teixi. A cada tema ja... han ficat tots cops. Hi ha la cosa aquesta de que la idea principal és en plan d'un, i després tots els altres en plan de... canvia això! Sí, perquè apareix molt així. Jo no sóc aquell. Passa un tema. Ah, espera, porta. Canviar! Al final, un tema de composició treballem amb tablatures. Sí, i tal bro i... sí, per tindre-ho tot treballat i jo també el sé metar i a vegades tindre coses una mica que s'hagin d'intercalar i tal, és millor veure-ho allò posat abans. A part que també és millor per tots perquè cadascú es pot practicar la seva part a casa i el té tot composat. Passa els deures, exacte. Passa els deures i llavors... I pots tocar les guitarres d'on.
sí. Clar, que podríem agafar i gravar cada seva les pistes amb WAP i el que faci falta, però en plan de, voldria canviar això, com ho canvio? Clar, clar, clar. La veritat és que tal com són nosaltres, que canviem les coses molt. Sí, no... Ja ens va una idea, una idea gira bastant, fins a arribar sí, al producte final. Sí, el curiós és que si haguéssim gravat el 2019 seria molt diferent. Sí, és el més segur, sí. Segur, sí. Diferent, sí, és el que passa quan deixes algú... Collets-se massa temps. Sí. Les pandèmies van bé per composar. Sí. Però ho has dit, no? Jo no he comprat res. Un tema. Durant la pandèmia, no? Ah. Què has fet la pandèmia, Teixi? Iniciar-me. Comprar còmics. Comprar còmics. Ai. Amb tot el que no em gasta el bar de cervesa. No, jo em refereixo a això, el tema de banda. Sí, quadrar una miqueta, quan quedem, pues, gestionem una miqueta les coses que hem de fer i tal, a part de composar i ficar-ho tot en conjunt, i assajar molt. Sí. O sigui, a l'EP... Tot el que podem. L'EP aquest que hem gravat l'hem assajat, però vamos... Durant dos anys i... Està... I és... Està niquelat. Bueno, però estem contents del resultat. Sí, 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 sí. Ha quedat molt guany. Sí, sí, sí. Ja i que no tardarem tant a treure un altre disco. Sí. Ja hem de començar a composar. Ja començarem sí, a composar. Sí, en breu traiem aquest, i quan dic en breu és que... Octubre. Sí. És un mes. Un mes o així el traiem. Mitjans d'octubre. I esperem que us agradi molt, sobretot. Així estem a la part de promo, no, ja? Sí, no? No, no, no. Derivat. Down, down, into the hell of the ancient pain. Life, eternity. La idea de gravar-lo el 2019, però bueno, per les circumstàncies de la vida, pues, ho hem gravat aquest 2021. Sí, estiu productiu. Clar, s'ha anat allargant tot, no? Bueno, hem enviat el Roger, tot... Sí, no podia entre tocar, la seva incorporació, entre d'allò i... I pues hem estat 5 anys més en una teva d'algú. Sí. Deixons del cuello. Clar, l'últim que vam treure va ser el 2017 i hi ha ganes de treure... I que la gent vegui material nou. No, no, disco, no, disco, no, disco, no, disco del 2013. Però vull dir, treure un... Bueno, és normal, la gent que pensa que ja no toquem perquè és normal, perquè al final des de... Sí, la putada de la música avui en dia és això, que si estàs una temporada, aunque tu no digues res i que les reds no les facis servir o algo, has d'estar al dia a dia. Has d'estar al dia a dia, bueno, pues, traient coses, tal... Avui en dia sí, vull dir, nosaltres la sensació que tenim és que no hem parat, clar. No, no, nosaltres, clar, cada fora sí, però nosaltres ens hem vist cada setmana, som amics, o sigui... En confinament no, no ens hem saltat la llei. No, ens veiem en videotrucada i tal, sí, sí. Bueno, però vull dir que... Tot el respetuoso. Estem aquí, sense mascareta, i vens ara... Però som... Bé, però encara ja no passa res. Som grup bombolla. No, a veure, estem tots vacunats. No, vacuneu-vos! Però... Ho sentim, sí, em dóna la sensació d'estar out, però nosaltres hem estat treballant, hem estat fent feina i... Sí, bueno, i per circumstàncies de vàries, pues, no hem tret el treball abans perquè no s'ha pogut. No. El traureu? Vale. Bueno, i l'EP, bueno, això s'ha gravat el 2021, aquest any. Nomad Studios. Nomad Studios, com sempre, a casa com a casa. El sí. Terri té la paciència d'un sant. Un salut al Terri. Massa paciència, no, crec. Bueno. I res. Ui, però no vas veure la gravació de l'Sky. Ja, ja. És flipat. I res, i la idea, bueno, és treure el material el més aviat possible, intentar fer bolos, tot el que es pugui. I començar a treure coses noves. Sí. També una de les coses que, per el que comentàvem, de que tampoc la gent pensava que no hi era més, que tampoc tenim les coses penjades a cap lloc. No, sí. Havíem deixat les res. I el meu objectiu d'aquest 2021 és pujar les coses a pot i a tot. Sí, tindreu tot treballat i tal. Les xarxes socials en dia. Ara estem fent al dia les xarxes socials. Com a poc. Ara sí. Tenim Instagram, no? Sí. Com acostumat. Instagram, acostumat. Facebook i Twitter. Sí. Seguiu-nos a les redes socials. A MySpace, sobretot. Uah, teníem MySpace, tio! Claro! Sí, que el primer que vam fer va ser MySpace. Això és el PlayStation, tio. Abans de tindre res de xarxes, teníem MySpace. No? Una descripció de la banda que feia por. No, no, ja no existeix. No, no, no. I si existeix... Millor que no existeix. Esperem que no existeixi. Fotolog no vam tindre.
Bueno, seguiu-nos, Metagilato. Totes les xarxes socials, ja està. No hi ha ningú que tingui la idea de fotre aquest nom de merda. Sí. Cop, hi ha un rapero que és d'un Metraquil, eh? A Sud-amèrica. Sí, sí. Pues que pagui. L'anècdota. Som uns putos friquis. Sí. Quan quedem? Deixi. De moment quedem. Si hi ha eleccions, quedem a casa d'algú per veure els resultats de les eleccions. Mentre sopem, això sí. I mai ens agrada. Sempre que ens ho passem molt bé. Sempre quedem mirant Astèrix i les totes prou. Ah, ahí està, efectivament. Sempre quedem mirant. Si no hi ha eleccions, acabem mirant Astèrix. I on què hi ha sent eleccions, també? I no acabem a parlar de res del grup. No parem de res del que hem de parlar. Que bueno que Astèrix jo vaig dir tots en prou. Bueno. Che. Ahí lo dejo. Ens agrada molt. Que ens agrada molt. Però no, a veure, al final també és això. Ja sabem que un grup, doncs, són col·legues. De fa molts anys, avui. I... No tant. Si portessis molts anys, això tampoc és allò... No, però sí, hi ha una amistat i tal, i al final crec que és important també que un grup més allà de quedar per tocar i tal... Que no només sigui tocar, ja està. Sí, perquè és que crees afinitats quan... Hòstia, escolta aquest grup, que me mola, hòstia, això me mola, doncs tocaré alguna cosa amb aquest riff i tal, que s'assembli a tal... I és com... Doncs vas quedar una miqueta el sonido del grup i com et vas entenent. Bé, això m'agrada el power metal. El Roger, el del power metal, sí. No, però al final és sa i crec que d'altre amb això ho hem... Sí, això també la formació ha aguantat. Ho hem pogut arreglar amb això, de si quedem, parlem, i és sa, i les coses amb confiança, i això, crec que tenim bon ambient amb això també. Sí, jo crec que part de la importància de que la formació sigui la mateixa de pràcticament de quasi sempre és això. I no sé, ens coneguem de més. Fa molts anys. En breu traiem un EP, esperem que us agradi molt. Estarà en principi tot arreu. Estarà penjat a tot arreu, acabarà... A tot arreu, està la historieta aquesta d'Instagram per ficar musiquetes, allà també. Allà també. I... El pengem a TikTok, per clips. I fem balls. Hòstia. Això ja va més complicat. No sé, aquí les noves tecnologies com funcionen. Jo no compro. Però bueno. I bueno, això, que traiem en breu un EP, que l'hem fet amb tot el carinyo i hem fotut totes les ganes i tot el metall, fúria i tenacitat que hem pogut. I... Sí que s'has parlat, tio. Sí, digue-li tenacitat. Vete al Cisco. No passa res. Vete al Paco. I això, de que la gent que heu estat allà seguint-nos sí que d'això, doncs que seguim vius, i amb no res de la vostra bona relació de metall. I que si diu el metall i que com apoyeu la cena, sobretot. Que se ens veiem als concerts, més que res, res més que dir. Sí. No, si estàs escoltant l'entrevista i no escoltes metal, ja tardes. Visca la ratafia!